bonicors, com esteu? Ja per fi puig cover després de tant de temps sense pujar cover. Ja tenia ganes, la veritat. Així que el dia s'ha arribat i vos porto una cover. Quina cover és? És la de Seven Nation Army, com bé esteu llegint en el títol. Igual si digueu Seven Nation Army, igual no ho sabreu, però si sona esta melodia ja sabreu quina és, no? És una cançó que he traduït al valencià. Sobretot, feia temps que no pujava vídeo cantant, però sobretot feia temps que no pujava una cover traduïda al valencià. I ja està, no vull que enrotllar-me més i espero que vos agrade i endavant en el vídeo. A lluitar contra tots. Un exèrcit de 100 nacions no em van retenir i ho faran tenint el temps just a l'esquena i em parla de mi perquè sí, perquè no puc oblidar. Vaig i torna a través la ment darrere d'un cigarret i el missatge queda dins els meus ulls. Si ho podeu no vull saber-ne més. Cadascú té una història per explicar. Tothom ho sap, des de la reina fins als forats de l'infern. I s'ho agafa i tornar al meu camí i jo t'ho serviré. I això no és el que vols escoltar, però això ho faré. I la sensació que ve de mi diu trobar el meu lloc, trobar el meu lloc, trobar el meu lloc, trobar el meu lloc, trobar el meu lloc. Me'n vaig a Wichita, lluny d'aquesta òpera per sempre més. Treballaré la palla, feu que la suor desprenga de la teua pell i em sagnen just abans d'aquell. Totes les paraules em sagnen i no contaré més. I les taques que venen de la meua sang diu que tornen a casa, que tornin a casa, que tornen a casa, que tornin a casa. I fins així el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Me fiqueu en comentaris què vos ha semblat, li doneu un bon m'agrada, se subscriviu, li doneu a la campaneta perquè sembla que no està avisant molt, així que si voleu li doneu a la campaneta i ja vos avisarà dels vídeos. I ja estaria, perquè en estos días tan señalados yo creo que me toca deciros feliz Navidad y próspero año nuevo. I mos veiem al pròxim vídeo, bonicors. Adeu!